Hola, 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 família! Hola, famílies! Benvinguts al nostre canal de la Colombina BCN. I abans de començar, no us oblideu de subscriure-us al nostre canal, de fer-li així la maneta cap a dalt en els nostres vídeos i de donar-li a baix a la campaneta i així el senyor YouTube us avisa dels vídeos que pengem o no. Vale? Sí, ja està. És així. Doncs, sense més contemplacions, comença el cabaret Clownfitat! Amb el nostre presentador d'honor d'avui, el gran Colombino! Hola, soc el Colombino i estic aquí que em vaig a presentar, vale? Molt bé, ens acompanyen amb tots nosaltres La Poles! la Piruleta Pons de la companyia Passarell, I avui amb nosaltres tindrem el fantàstic Magic Mark, la Laura González la Pinqueta i el doctor Sapastre, que és una mica desastre. Sí! I sense més contemplacions, comencem. Connectem amb un dels convidats d'aquest cabaret d'avui, Magic Mark. Estàs aquí? Magic Mark? Sí? Sí? Vale, guai. Hola, què tal? Soc el Magic Mark. Moltes gràcies, companyia Passarell, per fer aquest cabaret clownfitat tan xulo i jo després us ensenyaré un joc de màgia molt fàcil de fer però molt espectacular de veure. Així doncs, d'aquí una estona ens veiem amb la màgia que vosaltres podeu fer també. Fins ara, sóc en Magic Mark i ens veiem en uns moments. Molt bé, doncs fins ara. Ens veiem en un moment. Fins ara, fiques atent, que ara sí. tornem la connexió. Ai, vinga. Yeah, yeah, hoy se bebe, hoy se gasta, hoy se fuma como un rata, si Dios lo permite, si Dios lo permite. Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón, yo quiero perrear y fumarme un blon, ver lo que esconde ese pantalón, yo quiero perrear y perrear y perrear, yo quiero perrear y fumarme un blon. Pinqueta, para un moment. No t'abandonis, t'hem de dir una cosa. Una. La Laura González, que és una cantant com la copa d'un vi, ens ve a explicar que la vida és un carnaval. Na na ni na na ni na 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 la ri ra ra. Que la vida és un carnaval. No et donis a la beguda, Pinqueta. Per favor, t'estimem, Pinqueta, t'estimem. Todo aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. No hay que llorar, que la vida es un carnaval y es más bello vivir cantando. No hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Todo aquel que piense que la vida siempre es cruel tiene que saber que no es así, que tan solo hay momentos malos y todo pasa. Todo aquel que piense que esto nunca va a cambiar tiene que saber que no es así, que al mal tiempo buena cara y todo cambia. No hay que llorar, que la vida es un carnaval y es más bello vivir cantando. No hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Fantàstic, doncs, anem a començar. Per fer aquest joc de màgia necessitarem 2 vasos buits. Res aquí els tenim. Un vas amb aigua,
Aquí el tenim. Una moneda d'euro, pot ser de 20 cèntims, de 50, del que vulgueu. I també, el més important, necessitarem un bitllet de 20 euros. A veure si en tinc algun de 20, no, de 20, no, de 20, no, 50, 50, 50, 50, de 100... No, aquí està, un bitllet de 20, molt bé, Doncs deixem el bitllet de 20 aquí. Que com és que els mags tenim tants bitllets? Clar, fàcil, com que els podem fer aparèixer de seguida, doncs és molt xulo i així puc anar a comprar caramels cada dia, xutxes, cromos, pica-pica, palomites, de tot em puc anar a comprar. Aleshores, com és el joc de màgia? Mireu, aquest bitllet el que farem serà doblegar-lo. El doblegarem així, ben doblegadet. Què més necessitem? Els 2 vasos que estan buits i els posarem així. El vas amb aigua, per què el fem servir el vas amb aigua? El vas amb aigua el fem servir sobretot per si tenim fred. Aleshores, fred no, set. Mira, ara envien un WhatsApp. Jo sí que tenia fred, Fred no, set. A veure, toco aquí la pantalla perquè ja no... Molt bé, ara. Que bona i que fresqueta està, l'aigua. Bé, seguim. Bitllet de 20 euros. El poso aquí. I què passa si ara aparto un vas? Xas, que el bitllet cau, oi que sí? Però bé, ara... Ui, que es cau el bitllet. Fixeu-vos bé, perquè agafarem el bitllet de 20, el tornarem a posar, i ara fixeu-vos, perquè diem les paraules màgiques, abracadabra, pota de cabra, xas. I ara atenció, perquè... aniré apartant. Xa-xan! Xan-xan-xan! Xan-xan! Xa-xan! Res per aquí, res per aquí, res per aquí, xa-xan, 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 ta-xan. I el bitllet, que aquí us l'ensenyo. Voleu saber com es fa aquest joc? Doncs mireu, us l'explico. Però primer, fixeu-vos bé, perquè el pugueu fer els vostres pares, els amics, els germans, els avis, per videoconferència, per Skype, per Zoom, per net, per tot el que vulgueu. El misteri, el truc està en que quan agafes el bitllet tens la moneda amagada aquí a la mà, així. I quan poses el bitllet fas així, fas xas. Però així no, perquè si ho fas així, així es veu. Ho has de fer així, amb la moneda així, i així ja no es veu. I aleshores, quan poses el bitllet, en el fons el que has posat, com tots podeu observar ara, és la moneda així. I aleshores el pes de la moneda fa que el bitllet s'aguanti. Fixeu-vos, ja... Ara no té moneda, però ja li he posat la moneda, que no es veu, I ara faig... Ta-xan, xan-xan, xa-xa-xan, xa-xa-xa-xa-xan, ta-xan. Molt bé. Moltes gràcies, amics, i ens despedirem jo i el meu amic, el senyor Ratolinet. Senyor Ratolinet, vingui. Ui, ara li fa cosa, vingui. Ui, vingui, home, vingui, senyor Ratolinet. Mireu, és el meu amic, el senyor Ratolinet, que li agrada fer màgia, Els dos tenim una vareta màgica, la seva és més petiteta, o sigui que adeu, amics, adeu, companyia Passarell, adeu, Mar i Aurora, adeu, i molta màgia. Y te lo damos. Ey, y lo jalo. Aquí todas las balas son jalo. Aquí te mueres bueno o malo. Aquí se muere Pablo y Gonzalo. Ey. 2 kilos en la USA. Estoy millonario en el jet. Piqueta, tia, que la vida és un carnaval. Escolta, abans de no res. T'hem de dir una cosa. Ara, una. Ara sí que sí. Ara ens acompanya l'únic... Señoras y señores, l'inconfusible... en el culo tengo flores. Pallasso on es llagi. Ens acompanya el doctor Sapastre, especialista en caigudes,
i en fer riure la gent. Doctor Sapastre, que és una mica desastre. 1, 2, 3. Que me encanta, ¿sabéis cuál es? La Mané. Y esta canción es muy chula porque dirá lo que tenemos que hacer, Cuando diga yo a esquiar, que lo baile. Habrás que esquiar, Cuando haya un perro, haremos así el perro. Y cuando haya un gato, hay que arañar. ¡Miau! Muy bien. ¿Estáis preparados? A la 1, a las 2 y a las 3. ¡Venga! ¡Uépale! ¡Bien! Hola, vecinos. Mira que viene aquí grabando. Hola. ¿Confirmados? ¡Venga todos! ¡Venga, a bailar! ¡A bailar! ¡Alegría! ¡Cuadraditos! ¡Venga todos! A ver, a esquiar. Que lo baile, que lo baile, que lo baile, que lo baile. ¡Venga! ¡Muy bien! ¡A correr! Se va corriendo lo que vaya yo diciendo. A ver, a esquiar. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. ¡Miau! ¡Miau! Atención, esta o esta. Una mané. En la oreja. Y la otra mané. Que lo baile, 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 que lo baile. Muy bien. Se irá corriendo lo que vaya yo diciendo. Venga todos a esquiar. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. ¡Miau! Esta o esta. Una mané. En la nariz. Y la otra mané. ¡Mira! Que lo baile, que lo baile, que lo baile, que lo baile. A correr, corriendo lo que vaya yo diciendo. A esquiar, que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. ¡Venga todos! ¡Venga todos! Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. A ver, esta o esta. Una mané. En la cadera. Y la otra mané. Muy bien. Que lo baile, que lo baile, que lo baile, que lo baile. Atención. Se va corriendo lo que vaya yo diciendo. A esquiar, a esquiar. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. ¡Miau! Atención, atención. Levantar la rodilla. Poner el codo. Abrir la mané. Que me caigo, cuidado. Que me caigo. ¡Qué difícil! Que lo baile, que lo baile. Que van a seguir corriendo lo que vaya yo diciendo. Atención. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. Que lo baile, que lo baile, que lo baile todo el mundo. El perro y el gato. ¡Miau! Muy bien. Hola, ese móvil. Móvil, de WhatsApp. Muy bien. Muy bien. Bueno, chicos y chicas, jo soc el doctor Sapastre, i també el Lluís. ¡Mua! Saludos. I fins aquí el cabaret clanfitat d'avui. Us esperem en el proper cabaret. Adéu.